Doblar en Goku és molt divertit, perquè és un personatge que te l'acabes estimant molt. Ja és hora de posar-se seriós. Encara que no hagi comprat res, podries ajudar. Si la Bulma fos real, seria científica, inventora i fins i tot aventurera. Hauríem d'anar a menjar alguna cosa. Molt bé, anem a dinar! De seguida em vaig sentir com identificada. Tant de greix no és gens bo per la salut. Doncs en Whis està obsessionat pel menjar. Jo em pensava que us havia agradat. Déu virus. Cada cosa que tasta li encanta, ho gaudeix i fa un... com bo! Ja han passat 2 minuts i 20 segons. Pot esquivar tots els cops i ell gairebé, escolta'm, ni es despentina. Si saps alguna cosa, digue-m'ho! És just, sap quina diferència hi ha entre el bé i el mal i tria el bé. Dius que la seva... És una mica malcarat. Jo porto molt de temps doblant en Goku. Només em queda l'opció de tornar-me a fusionar amb en Vegeta. Quan faig el Goku, l'he de fer amb una veu més jove. És l'aniversari de la Bulma! Va dir que ho celebraria amb una gran festa i me n'he oblidat! La Bulma, quan s'enfada, es transforma. Voleu fer el favor de callar? Així. Hi ha planetes, hi ha gent de molts colors i de moltes maneres que es fan amics, no? Aquesta diversitat que hi ha a la sèrie crec que és meravellosa, no? Moltes gràcies, Son Gohan. Sèrie divertidíssima, emocionant, fantàstica. Des que vas lluitar contra en Buu, et veig diferent. És molt, molt amiga dels seus amics i és molt, molt divertida. Jo per això me l'estimo tant, a la Bulma. Son Goku, quan lluita, no pots fer «Ah!» perquè no us ho creuríeu. És a dir, has de cridar fort. Has de fer «Ah!» I us asseguro que en aquesta temporada, en el Bola de Drac Super, el Goku crida molt. Ara m'he transformat en un superguerrer. Ah! Me! Ha! Me!